en primer lloc, moltes gràcies per assistir en aquesta trobada dins del que són els cicles, el cicle de dones en moviments. I avui la taula rodona girarà al voltant de lo personal és polític, d'allò personal és polític, i per desenvolupar aquesta taula rodona comptem amb la presència de tres grans dones, d'aquestes dones a vegades invisibles, però que han sigut les que han, d'alguna forma, han anat fornint tot el trajecte dels feminismes a Catalunya. El que hem plantejat és que cada una d'elles intervindrà uns 10 minuts, si us sembla bé, i després, d'una manera bastant automàtica, doncs entrarem, en tot cas, en poder establir un debat amb vosaltres, per tant, comptem també amb la vostra participació. Jo el que faré serà ser bastant rigorosa en comptant l'hora i començarem per la Judit Estelarra. El que faré és presentar cada una d'elles abans de que parli, més que fer la presentació continuada, que pot resultar una mica llarga, i així també ubicar una mica des del lloc on la seva trajectòria professional també ha tingut en relació, el paper que ha tingut en relació també a la seva pràctica política en diferents àmbits. La primera que parlarà és la Judit Estelarra, que és doctora en Sociologia per la Universitat de Cornell. Va ser professora titular de Sociologia a la Universitat Autònoma de Barcelona des de l'any 1976 i actualment feliç jubilada des del 2015. Va ser directora del Departament de Sociologia i decana de la Facultat de Polítiques i Sociologia, feminista des dels anys 70, primer als Estats Units, després a Espanya, i va formar part del Consell Rector de l'Institut de la Mujer entre el 83 i el 90, que van ser dels anys més fructífers d'aquell Institut de la Mujer. Va ser també membre del Foro d'Experts de l'EIG, en representació d'Espanya des del 2008 al 2012, consultora en plans d'igualtat i professora de seminaris a Andalusia, País Basc, València, Galícia, Navarra, Castella-La Manxa, a Mèxic, Colòmbia, Bolívia, Xile, Argentina, Costa Rica i en centres de cooperació d'Espanya, i ha publicat llibres, articles i informes d'investigació europeus, catalans i espanyols, i té la medalla, que ella mateixa ho certifica, la medalla al treball del president Macià, que és un honor també. A part de tot, ha sigut una companya de viatge de la reflexió sobre la pràctica dels feminismes en les polítiques públiques, i personalment també he gaudit de la seva acompanyament en determinats moments de la vida. Judit, tens la paraula. Molt bé. Contem 10 minutets? Sí, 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 10 minutets. Bueno, la primera cosa és que esta vez que jo sigui la primera, perquè jo soc de les que no estava molt d'acord amb això de lo personal és polític. I començaré a dir per què. Estem vivint una època de corrupció impressionant. I el problema no és tan sol el per què de la corrupció, sinó com es van fer les xarxes clientelars, que eren tots personals. La corrupció actual és un model de posar lo personal en la política, directament, i termina fent xarxes. Llavors, era això el que volíem les feministes? No. I aquí, llavors, diré que, un, tot moviment social surt, desapareix, torna a sortir, etc., i són moments de ruptura. I en el moment de ruptures, normalment, has de fer una mica de blanc i negre i una mica de simplificació. I per tant, hi ha coses que després semblen eslògans, però que han tingut un sentit. I lo personal és polític, en el seu moment va significar una cosa, però després convertir una ruptura de blanc i negre en un projecte ha de tenir en compte la complexitat de la societat. I aquí sí que parla la sociòloga, no? Perquè a vegades ens oblidem. En primer lloc, la societat no és una suma d'individus. La societat és més que allò. És la primera classe de sociologia, per així dir-ho. Per què? Perquè no existiríem sense societat. Per què? La cosa més íntima que tenim, que és el pensament, no podem pensar sense el llenguatge. I el llenguatge és cultura i és vida social. És producte d'una societat determinada. I les llengües són diferents, no tan sol en les paraules, sinó en tot el que significa. Per tant, no existen els individus.
que no existen a partir de que hi ha una societat. I aquesta societat és tota una organització més complexa. Primera cosa. Llavors, és un moviment social, és part d'aquesta complexitat. I un moviment social actua en contextos determinats. El que jo crec que és important, com parlem de passat, és intentar veure els aports, diferents aports, des del sufragisme fins al el feminisme del 60-70 i fins al debat més contemporani. Per què? Òbviament, hi ha homes i dones, i això és la societat. Hi ha una relació entre homes i dones. I sempre es feia una oposició entre lo natural, la natura, i la societat. I lo natural, la natura també era la tradició, en termes polítics, era la tradició que justificava el més personalitzat del model polític, que són les monarquies amb poder real. Perquè tens poder perquè eres membre d'una família determinada, ja està. Neixes ahí, ja està. I això és absolutament personal. No? Precisament la ruptura al XIX va ser la ciutadania, que l'espai de la política es consolida dient que hi ha una separació entre la natura i la societat. I que la societat ha de fer, i que cada individu és un ciutadà. En el primer moment no tothom era ciutadà. Per suposat, les dones no, però també els que no tenien propietat. El que passa és que uno podia pensar que un home podria arribar a tenir una propietat, mai arribava, però en tot cas, per el canvi no podies deixar de ser dona. Per tant, quan aquest discurs de la política, que és un discurs que obre les portes de la igualtat de tothom, perquè ja no hi ha tradició i privilegis, no? El que van fer les dones, que van quedar excluïdes perquè continuaven sent natura, és dir, psst, aquí, persones, i per tant, ciutadanes. I això va ser el vot. Però la reflexió de les sufragistes va anar més enllà del vot. El vot era un mitjà per mirar les altres desigualtats, no? Que eren precisament en termes de treball, en termes de participació cultural, etcètera, etcètera, etcètera. Què va passar? La societat moderna va separar més dràsticament que abans el món públic de l'economia, la cultura, etcètera, etcètera, del món privat, que és el món de la cura de les persones, la socialització, i això era la família. I la família va quedar totalment dintre d'aquest món privat. ¿Vale? El que les sufragistes van ser no va ser analitzar aquesta separació públic-privat, ni van qüestionar tampoc la part del privat i la família. Simplement van dir, volem estar on estan els privilegiats. I això té sentit, perquè la desigualtat no existeix en un vació legal. Tu ets desigual si te compares amb algú, si no, no pots ser desigual. I, òbviament, aquí se van a comparar les dones amb els homes. El problema és que hi ha moltes més desigualtats diferents. Bueno, finalment, les sufragistes van a guanyar, van a obtenir el vot. 50 anys després d'això, als 60-70, les dones ja eren ciutadanes, tenien accés al vot, podien ir a la política, etc etc. I en els països on el sufragisme va ser fort, Gran Bretanya i Estats Units, va tornar a haver una crítica a la situació que tenien les dones. Per què? Perquè es van adonar que van a quedar en el privat i que l'accés al públic era, podia ser-lo, però haurien d'abandonar-lo quan tornaven al privat. ¿Vale? Aquesta segona onada, sempre hi ha hagut una relació entre les teories polítiques crítiques. En el XIX va ser el liberalisme polític, el de la ciutadania. En el XX era el marxisme, el de les classes socials, la desigualtat. I Marx, que va ser un molt bon sociòleg, el XIX, el que va analitzar és com es generava la desigualtat de forma estructural, no? Des de l'economia fins a tota la resta. El que va ser el feminisme modern, no? La Shulamith Fireton, la primera radical, va dir que les dones eren una classe. No? Va tomar tot el marxisme com tal, va ser. Però aquí hi ha una ruptura interessant. I jo crec que és interessant, en aquell primer moment, precisament, els tres tipus de feminisme que van a sortir. Òbviament, hi ha una part radical que corta. I aquest és el que diu, les dones són una classe, etc etc. La contradicció principal és entre homes i dones, que hi ha un conflicte, etc etc etc. ¿Vale? Però després va venir l'herència del sufragisme, i això és el que diu, es deia el feminisme liberal, que és el que ha triomfat en les polítiques públiques, el de la igualtat, el de la igualtat d'oportunitats, el de la igualtat en el món de treball, etc etc etc. ¿Vale?
L'altre era un que es deia que venia de l'esquerra, que deia, però això és més complex perquè hi ha altres desigualtats, intentava combinar desigualtats, així com el feminisme radical deia, no, acá la cosa més important era la contradicció home-dona, vale. Però el que van a posar aquests, que és important, és que havia tot un sistema, una organització social que generava desigualtat. I aquí la desigualtat no és sols entre persones, és una desigualtat entre àrees de la societat. Era la desigualtat bàsica en l'organització social entre el privat i el públic. Aquí va entrar el personal polític, perquè el que es volia dir era que el que passava en la família, que era un lloc suposadament no polític, i a més era el lloc del bon rotllo, de l'amor i el romanticisme i tot això, que el que passava dins de la família era un tema de desigualtat, era un tema, bueno, violència de gènere i tot el que comporta. I per tant, el personal polític volia dir, hem de mirar a l'interior de la família la relació entre homes i dones. Clar, això és diferent que dir que tot el personal polític, perquè tot és personal i la política, si és un sistema democràtic, no pot ser un sistema de privilegis personals, tot el contrari. Això porta a la corrupció. Per tant, la ruptura va ser important. I després l'hem dotat de contingut, no? El que va passar és que per un lloc tenim les desigualtats entre persones, homes i dones, i això estem abordant, taca-taca-taca-taca, en el món públic, però en altra part és molt més complicada, perquè la desigualtat de l'estructura social entre els àmbits que podem dir de gènere, el que era de la dona, això implica canviar tota la societat. I per tant, un últim exemple, que crec que em queda un parell de minuts. Tranquil·la. T'aviso jo. És el de la conciliació, perquè la conciliació ha tingut una part que és personal, conciliar persones, intentant que els homes també concilien, però bueno, això són les persones conciliant. El problema més important que els que han de canviar són les empreses, precisament en la seva organització, etc. Això va començar a fer molt bé entre Sara Berbel i Marta, en l'època que el govern, intentant arribar-hi a canvis del temps en empreses, etc. Va ser un treball molt, molt interessant, molt més estructural, no sol d'intentar igualar persones. Val? Llavors, aquest va ser, jo crec, la importància del feminisme contemporani. No? El posar, quan es parla de patriarcat, d'organització social, etc., se mira ja no tan sol la relació homes-dona, sinó la pròpia organització social que està a darrere de la desigualtat entre homes i dona. Ara, 40 anys després, això ha de convertir-lo en projectes clares de reorganització. Per un lloc, continuem amb la necessitat de comparar-nos amb els homes en el lloc de privilegi, estructures de poder, al partit, a les empreses, no sé què, no sé quant, perquè si no això desapareix i tornem a la igualtat. Però, per altre, estem en la necessitat de pensar projectes de reorganització. Finalment, una última cosa, que és l'autonomia del moviment feminista. Per ser capaços les dones de pensar totes aquestes coses, les feministes, necessitàvem un moviment autònom, perquè si no ja sabíem el que passava en el Partit Progres. És clar, després d'haver fet la ruptura, canviar una organització complexa social no es pot fer des d'un moviment autònom. Ha de ser part d'altres grups. I la generació més jove, a mi em pareix interessant, perquè surt molt de les universitats. Des del que van, jo quan les escolto penso, va, aquesta és la classe famosa del tema de gènere, del patriarcal, del no sé què, del no sé quantos. Vale. No d'un moviment feminista potent, com va haver als 70, no? als 80. Però estan incloses en altres grups, sigui l'independentisme, sigui les esquerres, el que sigui. Se senten feministes, però tota la seva pràctica política està ahí. I a mi em sembla això bé, perquè, però hem de repensar també, dintre d'aquests moviments, com aportem la dimensió de gènere de canvis necessaris. Jo no he escoltat molt en la República Independent Catalana què passaria amb les polítiques de gènere com proposta. Molt bé, en tot cas després hauràs donat moltes eines pel debat. A continuació parlarà Anna Mestre Vergara, llicenciada de grau en Ciències Econòmiques a la Universitat de Barcelona. Ella ha estat especialitzada en tecnologies de la informació, ha fet i ha sigut professora de postgrau, ha fet un postgrau de direcció informàtica en l'Institut Directius d'Empresa. Als anys 70 militava al PSUC i participava en la Comissió de Dones del Comitè Central del Partit Socialista Unificat
de Catalunya. Caram. En el període 78-81 va ser membre del Comitè de Barcelona amb la responsabilitat del moviment de dones i va participar a les primeres jornades catalanes de la dona, elaborant i presentant, juntament amb Mireia Bofill, que hauria d'estar aquí també, la ponència sobre dones i treball. En aquest període va participar activament en la vocalia de dones de l'Associació de Veïns Joan Maragall del Guinardó. Guinardó. El meu barri. Doncs pues mira, allà estàvem. A veure, hola a tothom. A veure, jo enllaço una mica amb el que has comentat tu, Judit, del moviment, allò com a la ruptura en un moment donat, no? Precisament a mi m'ha interessat molt allò repensant què va passar als anys 70 amb el moviment feminista i al voltant de les jornades, allò per què va sortir aquell esclat tan important, no, de dones. No? Aleshores, jo crec que primer de tot va haver una necessitat d'aconseguir una visibilitat després de tot el temps de la dictadura, on les dones, allò sabem, no, clarament, del paper de l'Església, la secció femenina, etcètera, etcètera, que havien rellogat allò, les dones les havien deixat doncs, amb un paper molt secundari i molt així residual. No? Això és precisament una de les coses, un dels objectius i un dels motius de l'esclat del moviment feminista va ser precisament intentar tornar a recuperar un espai que se'ns havia negat, però que en canvi el que hi teníem tot el dret i tota l'obligació de ser-hi presents. No? O sigui, per mi aquest va ser un punt important. Però clar, sobretot era aconseguir uns drets com a ciutadanes. Vull dir que moltes vegades també és que no els teníem, no? Que quan estem parlant de que en aquells moments, doncs això, les dones no podien contractar, no podien obrir un compte corrent sense el permís del marit o del pare, si tal. Quan parlem de tot aquest tipus de coses, clar, era una necessitat absolutament imprescindible aconseguir tots aquests drets que fins aquell moment ens estaven negats, no? No podem oblidar, doncs, això, com existia a moltes empreses, a les ordenances de cada empresa, la dot, que el que feien que la dona, si estava treballant com a era soltera, per dir-ho així, i decidia casar-se, ràpidament li donaven la dot perquè quedés a casa seva el cuidador de la família, dels fills, de tot això, no? Per tant, aconseguir una normalització amb els terrenys laborals, amb el terreny, doncs això, de drets, penseu també, potser a la gent més jove li pot sonar estrany, però quan no hi havia ni la pàtria potestat compartida, d'entrada els fills eren del marit, i només en el cas de que el marit no hi fos, aleshores la dona també tenia la pàtria potestat del fill, no? Clar, tots aquests drets que no teníem, era bàsic i fonamental allò, buscar uns espais que ens permetessin doncs, trobar tots aquests drets conquerir-los. No? Hi ha uns altres parts també que eren uns drets més específics, com a dones relacionats, que no eren només de dones, el divorci, per descomptat, o tot el que era l'avortament, eren també uns drets que se'ns havien arrabassat, però que era importantíssim i primordial tornar-los a aconseguir. Per tant, tot aquest tipus de coses van contribuir, van ajudar, i no podem oblidar el moment històric amb el qual es van donar les primeres jornades. No? Era un moment de just la mort del Franco, començament de transició. Per tant, les dones també el que tenien ganes era de participar en aquell nou temps polític que tothom érem conscients de que se'ns venia al davant. Vull dir que hi havia una Constitució, evidentment, per elaborar, hi havia doncs, tot un seguit de lleis que s'havien d'elaborar. Per tant, les dones teníem necessitat, ganes, interès, il·lusió i estàvem motivades també per dir la nostra amb aquest nou espai que se'ns estava obrint a la societat. No? És curiós, una mica quan deia doncs, allò, les coses que vas rellegir, no? Per exemple, el llibre aquest que tu comentaves, Anna, de la Judit Ibáñez, sobre política i feminisme, clar, va ser una enquesta que van fer a tots els caps de llista que van presentar-se al Parlament. Clar, per començar, només que miris a l'índex, tots són senyors. Evidentment, ni una sola dona va anar com a cap de llista. Ja, primera en la frente, no? Allò que mires. Però clar, si després mires els grups parlamentaris, jo em limito al sucre, el que jo estava en aquells moments,
però dels 22 parlamentaris a la primera legislatura només hi havia 3 dones. Bueno, el grup parlamentari del Parlament d'Espanya eren 3 dones. La Pilar Bravo, la Passionària i la Dolors Calvet. Les tres. La Constituent, no és la primera, és la Constituent. Bueno, la Constituent, però les primeres eleccions que hi van haver... És que em fa ballar el cap. Per tant, vull dir que ja demostrava quin era el paper i com la importància de que hi fóssim. I si vas llegint, i us recomano, vull dir que els qui no hagi tingut ocasió de revisar el que deien tots aquests caps de llista sobre diferents preguntes que els hi feien, del feminisme, tal. Clar, ja no em fico amb els altres, però el Guti, que era el representant, el cap de llista del SUC, i per tant em sento com amb el dret de poder dir coses, clar, a mi ja em va sorprendre quan les preguntes anava dient comprenc la vostra posició. Tota l'estona és allò amb un plan com vosaltres les dones i nosaltres. Vull dir que comprenia la nostra posició, però no eren respostes de dir tots plegats hem de fer no sé què, no? Veus? No sé, és que ho podeu veure, Diu, cal que incidiu vosaltres mateixes en totes les qüestions que us afecten. Diu, no, escolti'm, senyor, vostè és el cap d'un partit polític, és el representant, per tant, no era només... Vull dir que és només un tall d'exemple de quina era la situació en què es van desenvolupar aquestes jornades, però jo crec que és important notar, i com quan tu deies, doncs allò, la situació i emmarcar les coses amb el seu moment, perquè t'ajuden bastant a entendre després com han anat fent, no? Clar, tot això, i tu també apuntaves el de el moviment, i era la gran també, en aquells moments hi havia una disjuntiva, no? Quan tu parlaves del feminisme radical, que moltes vegades doncs, eren les dones que consideraven que la dona era una classe social i per tant doncs, havia de, fins i tot parlaven de fer partits, allò només de dones, no? I en canvi després el tema de dones que estaven militant també en partits polítics, no? Que bueno, sempre parlàvem de la doble, la triple militància, perquè una com a dones, unes altres també com a ciutadanes, evidentment, i després com a integrants d'un partit polític, no? Vull dir que, clar, hi eren unes situacions absolutament molt tenses, perquè moltes vegades també, no, ara no tenim temps, i si cal, doncs havia portat això, paraules, per exemple, de la Dolors Calvet, en aquells moments que s'adreçava al Comitè Central del SUC, que per tant tal, i parla d'una cosa que també, en algun moment donat, havia sigut també la meva experiència, allò de dir, anaves a lo millor amb una agrupació i tu en plan així ja amb un senyor li deies la teva dona també és del SUC i tal, sí, sí, clar, per descomptat, ah, que bé, que bé, ai, me la presentes? No, és que no hi és. Ah, no, com és que no hi és? No, s'ha quedat a casa fent el sopar. Vale, vull dir que de banda, i això una mica la Dolors Calvet també ho posava a manifest de dir, escolta, mentre dintre del propi partit no s'entengui que té la mateixa valor, la mateixa importància, la militància d'un home com una dona, no anirem enlloc, perquè encara continuava i el model que també una mica es veia que s'estava aplicant polítiques masclistes total i absolutament dintre dels partits, com després amb els primers parlaments, no? Que com estava format majoritàriament per homes, les lleis que sortien doncs continuaven tenint un esperit que era el propi que havien impulsat els homes. No sé com, què em diràs tu, Dos minutets. Vale. Llavors, per tant, de dir, partint d'aquesta història, hi havia hagut, quan la República, que hi ha aquí a la Generalitat de Catalunya, que sabem que les dones sí que tenien uns drets que se'ls hi havien otorgat, que es van perdre precisament tota l'època amb la dictadura i que quan va arribar el moment de la democràcia es va intentar bueno, doncs posar tota la carn al foc, allò, a l'assador que diuen en castellà, per precisament tornar a conquerir aquests drets que se'ns havien arrabassat. Què ha passat després amb el temps, no? I què ens trobem en aquests moments allò actuals, no? Curiosament,
Moltes vegades tu deies també que quan veus a la universitat la gent jove, la veus que estan participant en moviments, en plataformes de diferents estils, no? Però que moltes vegades, per sort o per desgràcia, aquesta visió que teníem nosaltres tan punyent, no? De la necessitat de reivindicar-nos com a dones, per sort, avui en dia, possiblement, la gent més jove no tenen aquesta necessitat o la viuen de manera diferent perquè ja s'han trobat amb circumstàncies absolutament diferents. Això no vol dir que estiguem al cap del carrer, perquè jo revisava totes les ponències de les jornades i les conclusions que en aquell moment es van fer. I escolteu, anem repassant avui en dia, i és que des del món laboral que resulta que continuen amb el problema dels salaris diferents als homes-dones, temes de conciliació familiar, que això és tota la població, no és només allò dones, però que som tothom, això no s'ha solucionat. Tenim el gran tema de la violència de gènere, però és que jo mirava i rellegia i vaig veure que en aquells moments el SUC precisament va ser el primer partit que va fer un comunicat el 15 de novembre de l'any 77 en contra o posant de manifest el tema de la violència de gènere perquè hi havia hagut la mort d'una noia a Sabadell, de violència de gènere, i aleshores el SUC va fer el primer comunicat. Això l'any 77, vull dir que per tant sembla que hauria hagut de la cosa hagués anat molt millor, i fixeu-vos en el moment actual com estem amb aquest tema concret. Per tant, queden moltes coses allò obertes, però que això no vol dir que haguem de dir uf, queda tant que no s'ha de fer res. Jo crec que la il·lusió, les ganes, la motivació que ja teníem en aquells moments i que continuem tenint avui en dia, no? Vull dir que perquè estem disposats a continuar ajudant i fent tot el que puguem perquè tot això millori, i que a veure si dintre d'uns anys, quan ens tornem a trobar, puguem dir hem aconseguit coses. Jo crec que s'han aconseguit moltes coses, també. Sí. Moltíssimes gràcies, Anna. Ara, Anna Vallempo Puig, presidenta de la Fundació Internacional Olof Palme, llicenciada en Història i en Ciències de la Informació i diplomada en Ciències de l'Educació i en Periodisme. Feminista, nomenada impulsora de l'Any Internacional de la Dona, 1975, per l'Associació de Nacions Unides d'Espanya, que clar, l'any 75 és el primer any internacional. Coorganitzadora de les Jornades Catalanes de la Dona, el 1976, membre de la Coordinadora Feminista, i com a parlamentària va impulsar nombroses proposicions de llei en favor de les dones. Va participar en els debats sobre la llei de divorci, la llei d'interrupció voluntària de l'embaràs, en temes d'ensenyament i a favor de la igualtat salarial entre homes i dones. Ha presidit el grup Women Parliamentarians for Peace, també. Bueno, entre altres coses. Bueno, jo faig el currículum com totes elles, breu, perquè em fa vergonya, no? Em fa vergonya i em recorda que tinc una certa edat. 6 nets, entre altres meravelles. Escolteu-me, jo ho miraré de no solapar-me amb les companyes, però jo crec que la història de la lluita de la dona es basa en 4 o 5 punts. Primer, la dona sempre ha sofert una situació subordinada, parèntesis Gramsci, subalterna, tanco parèntesis. Llavors, això és el primer. Què és el que t'empodera? La primera cosa que t'empodera durant molts anys és aprendre a llegir i escriure. És a dir, fugir de l'analfabetisme. L'analfabetisme no és només llegir i escriure, és entendre el que llegeixes i el que escrius. Aquesta és la primera cosa. Jo ara tinc una dona que ve a netejar, pobra dona a casa, que és marroquí, que no sap llegir ni escriure ni en àrab. És una dona perduda. Aquest és el problema que passa. Segon tema. Quin ha estat el segon punt de la dona? És a dir, la dona, un cop va poder començar a aprendre a llegir i escriure, naturalment, va intentar lluitar pel seu reconeixement laboral sense que li diguessin, si que la tinguessin de prostituta, és a dir, perquè aquest és un dels problemes. Jo sóc d'una generació que el fet d'anar-me'n a Madrid a diputada durant 20 anys, a part de treure'm alguna mosca de sobre, que me la vaig haver de treure, va arribar a un punt que un company del partit
que un dia em va fer una proposta i vaig dir, escolta, però si són com germans, em va dir, no, jo ja sé que tu vas molt ben servida amb el Rudi Guerra, l'Esner Lluch i el Ramon Obiols. Em vaig quedar de pasta de boniato. És a dir, donava per entès que jo em ficava al llit amb tres companys del partit. No em ficava al llit amb cap. Sobretot perquè, a més, el dia que m'ho va dir, jo estava prenyada dels bessons. No era públic. Li vaig dir, escolta'm, et fotré un gec d'hòsties, eh? Perquè estàs qüestionant la paternitat dels meus fills. Us explico això perquè la vida de la dona no és la cara que es dona. És el que hi ha davant, el que hi ha darrere i el que hi ha sota. Una dona que viu en un pis a Madrid i que és lliure, se suposa que se la pot abordar. M'expliqueu? Sigui diputada o no. És a dir, no t'abordarà el telefonista, però t'abordarà un company, perquè pensarà que hi ha possibilitats, perquè et passes nits a Madrid. Això jo ho explico. Allà hi ha un nano estupendo que segur que no serà d'aquests homes. Posa'l aquí davant. I això ho explico, entre altres raons, perquè l'opció de fer la teva vida a la meva generació comportava, com va comportar per la majoria de les feministes angleses, una cosa que jo en dic una penalització efectiva. És a dir, una de dues. O el marit no resisteix al teu protagonisme i t'has de separar, o no has triat marit i llavors tothom creu que... Per això et tornes una mica salvatge, com jo sóc i explico aquestes coses, a bocaterrossa. Perquè crec que és millor explicar les coses a bocaterrossa. Per tant, la dona ha intentat trobar una feina de reconeixement social i després una feina que aquest reconeixement social comportés un reconeixement salarial. Això crec que són les grans eixos que han mogut el moviment de la dona. Posteriorment, allà amb les nostres generacions, s'ha intentat que no hi haguessi oficis excloents, fiscal, abogades, etc., que totes les dones han presidentes, jutges, presidentes dels tribunals, dones que han volgut entrar a l'exèrcit, alguna general que conec, és a dir, s'ha intentat fer la cosa com més equitativa possible. Jo, quan tu dius, que m'agrada molt aquest títol que es diu «Lo personal, com és lo polític, és personal», personal i jo m'agrada molt afegir una cosa, és «i global». Avui dia, encara que les dones que estem aquí, i algunes que no estan aquí però que podrien estar, creiem que tenim recorregut encara, recorregut per lluitar, etc., el problema és que a les nostres societats tenim una convivència molt desigual entre gent nascuda aquí, gent educada en altres països que ha vingut aquí a treballar. Jo no he volgut fer mai l'esquema ni l'estudi de les víctimes de la violència de dona, que crec que és una cosa que s'hauria de fer. Perquè naturalment que hi ha víctimes de tot l'estatus social. Jo vaig fer dos o tres nits al recorregut a Madrid, quan era diputada, a les comissaries que les dones anaven a denunciar. És a dir, m'anava a la comissaria i llavors hi havia una, a Madrid hi havia una comissaria amb una brigada d'home i dona, que quan trucaven d'una comissaria per una violència i tal, anàvem allà. Jo vaig passar-hi bastantes nits anant amb ells. Anant amb el policia, la dona i l'home. I naturalment hi havia llicenciades, eh? No us penseu que això de la violència de gènere és només per les dones. No. Hi havia llicenciada. Hi havia casos extraordinaris que vaig conèixer inclús els pares, que allà, a les comissaries. Era una cosa bastant impressionant perquè no ens entra al cap algunes de nosaltres que això pugui passar. Jo crec que el principal problema que hi ha hagut és, i perdoneu-me que m'atribueixo a aquesta generació, nosaltres vam aconseguir trencar molts motllos. I vam aconseguir, de la mà d'un canvi polític, és cert, i a l'hora de la mà, que per primer any, el 1975, Nacions Unides va fixar l'any internacional de la dona, i el Francesc Noguero de Nacions Unides em va cridar, a mi ens va reunir, a mi a la Carmen Alcalde, per dir-nos, escolta, l'any internacional de la dona, el presideix doña Carmen Polo de Franco, les oficines i delegacions són los delegados del moviment o els governadors civils, hauríem de fer alguna cosa. Jo perdonava que m'ho atribueixi, però jo crec que la cosa més sensata que vam proposar-li, crec que vaig ser jo, va ser, no podem fer a l'any 75 el que hauríem de fer. Fem-ho el 76. Tinguem un any de temps per mobilitzar la gent, perquè l'any fèiem unes jornades al cap de 3 mesos. Era una bogeria. Llavors, escolta, aprofitem aquesta plataforma que ens dones, les Nacions Unides, per fer una mobilització que duri un any.
i que intentem convèncer tots els partits polítics, intentem convèncer tots els moviments de dones que pugui haver-hi, impulsem perquè se'n creï, anem a fora de Barcelona, vam fotre unes dones de cotxe, jo vaig fotre unes dones de cotxe amb companyes, jo tenia cotxet, bueno, amunt i avall, a Lleida, Balaguer, jo recordo aquelles boires de Balaguer, que es veu tan malament a la nit quan tornes a Barcelona, no? A Osona, a tot arreu, perquè això sigui un moviment de veritat. I jo crec que la vam encertar. I vam incloure també la Lídia Falcón amb els seus posicions. Perquè hi ha una cosa que hem de saber. Si no hi ha unitat d'acció, és a dir, el Mediterrani, i passa aquí també, la gent discuteix i el que vol és convèncer-te. Tot i a mi no em convenci. Primer perquè no em convencerà, però expliqui'm amb què em puc posar d'acord amb vostè. No vulguin obrir-me el cervell i fotre'm les seves idees perquè tinc les meves, però del que vostè pensa i jo el que penso, amb què ens podríem posar d'acord? I treballem per això. No ens barallem per tantes punyetes, perquè sempre al final el que compta no és el farciment, és l'entrecot, sabeu? L'important als restaurants és el tall gros, després ja t'ho diu el cambrer. Patates, amanida, escalivada, però això és accessori, eh? Per tant, anem a lo gros, anem a lo important i a lo que pot unir la gent. Jo crec que el problema que ara hi ha en aquests moments és, una, no hi ha unitat d'acció. Dos, les dones, com que lo nostre era molt més bèstia, perquè no et donaven el divorci, et prenien els fills, t'acusaven d'adúltera, la dona, a la millor sospita, era adúltera. L'home, t'havien de trobar al llit, eh? Però no despullant, no, fent-ho, si no, no valia. Per tant, era una cosa molt difícil. Però anem a lo que anem, això s'ha aconseguit i té el seu mèrit, molt bé, estupendo. Però ara no podríem continuar treballant per coses? Ara no ens podríem plantejar què representa la revolució tecnològica per a les dones? Ara no ens podríem tornar a plantejar què representa aquest món global pels salaris de les dones i dels homes, que també? Ara no ens podríem tornar a plantejar per què hi ha aquest increment de violència domèstica? No podríem fer una brigada de dones que actuessin com es va actuar pels pisos? M'explico. No podríem anar a fer escarnis a les portes d'aquells edificis on la dona ha rebut llenya? No podríem anar de 100 en 100, eh? No dic que les dones es suïcidin. No som capaces de moure això? Perquè una mica, perdoneu-me que també us digui, el problema de l'empoderament de la dona, que l'hem fet entre totes, i vosaltres també, té un altre problema. Fixeu-vos-hi. La dona submisa no li planta cara a l'home. La dona que rep, la dona que és apallissada i la dona que és assassinada és la que planta cara. Perquè, és clar, l'home això el desconcerta. Sobretot l'home que no és d'aquí, que té uns paràmetres mentals molt més masclistes que els d'aquí. Els d'aquí sempre dic jo, dic, bueno, a veure, nosaltres totes segurament hem trobat parelles que se'n diuen feministes. Bueno, diem-ho d'una altra manera. En públic no s'han atrevit, els homes d'aquí ja no s'atreveixen a negar-nos els drets. Després no vol dir que la intimitat no xiulin, però públicament no s'atreveixen perquè la cultura no ho permet, perquè la cultura ha canviat de tal manera que de portes en fora no d'allò. Una altra cosa després és que la pràctica, això és molt més difícil, i per tant estàs intentant tombar un sistema antic, carrelat, i després perquè hi ha una cosa que jo la vull dir, i crec que és bona de dir-la. Tota dona que es sensibilitza i lluita per la seva igualtat hi guanya. Per què? Perquè domina aquell know-how domèstic, sap fer la truita, sap fer el llit, sap posar la rentadora, sap netejar amb una certa rapidesa i a més a més surt i pot guanyar un salari, etc. M'enteneu? L'home té la sensació que hi perd. Jo no dic que hi perd, dic que té la sensació que hi perd. És a dir, ja està, doncs escolteu-me, ja està. Jo només una cosa que la tenien aquí que m'ha fet... Ah, bueno, ja parlarem de les quotes. Perquè les quotes, que vam tenir una gran lluita, per la mateixa Mariona Campanya estava en contra, però li vam dir, jo li vaig dir, escolta, Maria Aurèlia, provisionalment, quan no siguin necessàries les liquidarem, perquè les dones fortes, les dones dures, no han volgut mai ser una dona quota. Però jo sempre he dit, jo vull ser una dona quota. Jo tinc fama d'una mica bestiola, no? Per tant, accepto ser una dona quota, no passa res, perquè la quota és la manera d'equilibrar el desequilibri. I per acabar-ho de dubar, sempre que he anat a defensar la quota i m'han dit, home, això no pot ser, dic, home, bueno, no us preocupeu. Quan dintre de 2.000 anys
ja la traurem la quota, perquè vosaltres heu tingut el 100% de la quota durant 2.000 anys. Ara deixeu-nos tenir almenys el 50% durant 4.000 anys per poder-ho equilibrar. No hi ha problema, ja ho traurem. Bueno, ja farem debat. Moltíssimes gràcies a les tres. Ens hem subjectat bastant als tempos i ara sí que seria el moment de que també això es desdibuixés i poguéssim tenir un intercanvi entre totes i tots per tal de poder, bueno, una mica fer créixer aquest pastís i aquest debat sobre els orígens dels feminismes a Catalunya, però sobretot també de la irrupció d'aquest escenari polític que va suposar el reconeixement de lo personal és polític i molt ben ubicat, com ho ha plantejat la Judit, en paràmetres històrics, molt ben explicat també des de la vivència del partit polític per part de l'Anna i també per part de l'altra Anna, el fet de pensar-ho des d'una perspectiva que permeti també incorporar-ho al que ha estat la seva pràctica concreta en l'àmbit del debat polític parlamentari. Jo crec que, bueno, no sé, hi ha algun comentari que vulgueu o... No, no ningú. Peu, si no podrem tornar a parlar. Clar, si no, clar, si no ens hi poso. Afanyeu-vos, ja. Estem inquietes. Bueno, jo crec que, de fet, les jornades del 76 trenquen, o sigui, donen la paraula, visibilitzen l'aportació que es fa al 76 amb les jornades catalanes de la dona, i ho diu algú que no hi va ser en aquelles jornades, no estava organitzada en cap partit, jo no me'n vaig enterar, jo i altra gent, en fi, que conec, no ens en vam enterar en aquell moment, ens en vam enterar l'endemà, com si diguéssim, quan ja van estar fetes, no? I va ser com un volcà, no?, que esclata i desparrama, obre i presenta una llengua de lava que t'està dient, escolta, aquí estem per altres coses també, i exigim el nostre paper en aquesta reconstrucció plantejada des de la democràcia, no? I també tots els debats, i quan parlem del debat entre el personal i el polític, és una mica, també, Judit, entenc una mica al revés, no?, que és el fet de dir, no ens podem, el que deies tu al final, no ens podem desentendre d'allò que passa en l'àmbit de lo privat, per una banda, i després també una mirada sobre l'experiència de les dones, no?, i la vivència de les dones. No és lo personal com una egohistòria, sinó també en una dimensió social, no? El que hem viscut, que no és natura, és cultura, allò també forma part del que seria el món de la societat i el món de la política, no? I digues, sí, perfecte. Vinga, som-hi. Que amb això que vosaltres comentàveu, vull dir que de lo personal i tal, jo no he militat mai a cap partit polític, però sí que és veritat que en aquell moment, o sigui, jo de les jornades, passant per la plaça Universitat i veient moltes dones que estaven per allà amb pancart, coses i tal, doncs vaig entrar, no? Però molt va bé. Ser per això. I quan vaig venir a viure a Sants, doncs vaig veure un lletrero al Centre Social de Sants, una vocalia de dones, i vaig anar, saps? Vull dir, era un moment on estaves i així vaig entrar, enteneu? Vull dir que era un altre moment, poder que ara és un altre moment, no sé, la gent més jove hauria una mica de comentar-ho, no? Però vull dir que era això, era un moment en què, ostres, vocalia de dones, però de fet s'inventaven noves fórmules de participació política que no tenien a veure amb els... Que és aquell moment en què tu estaves com des de que tu treballaves, estudiaves a la nit, vull dir que des de la teva vida personal, vull dir, i a partir d'aquí sí que fas com, bueno, comences a veure des d'una perspectiva tota una sèrie de coses i després això ho portes al teu món professional també, està claríssim, no? Però sí, sí. Ho era des de lo personal, sí, jo sabia, més que de lo personal, això, no? a que després, doncs mira, perquè vaig anar a treballar en una casa d'acollida per dones maltractades, això també fa, no? Però després també la visió del tema de la dona, perquè des del meu món
que més hi treballa, que és el de les addiccions, no? Pues, què passa amb la dona alcohòlica, vull dir, o amb les altres addiccions, des d'aquesta perspectiva de gènere, que és el que et transforma i el que et fa veure diferent. La presa de consciència. Sí, és a dir, tu, jo crec que la dona, tots els col·lectius, en el moment que tu sents que algú no quadra, perquè et tracten diferent. Llavors, el més empoderador és tenir altres dones amb les que comentar-ho. Perquè llavors poses en conjunt que els hi passa el mateix, i això et dona força. Jo crec que això és una mica el que tu vas sentir i per això vas entrar. És que jo crec que a mi em fa molta ràbia no haver estat, És d'aquelles coses... No, a veure, és igual. Sí. Jo trobo que haver participat d'aquella energia col·lectiva t'ha de fer ser diferent. I lamento no haver-hi... Deixeu-me dues anècdotes de les jornades que jo les trobo genials. Perdó. A veure, hi ha una cosa genial. El paranimbre els va deixar el Fabià Estapé. Fabià Estapé era de la colla de l'Ernest Lluch, del meu exmarit, de tota la colla dels economistes. Jo el vaig anar a veure perquè tenia relació amb ella com a periodista. I va dir una cosa genial, va dir, bueno, jo t'ho deixo, però amb una condició, la segona vegada que era rector. Diu que cada matí has de venir a fer-me el parte, eh? Per tant, jo havia d'anar cada matí, arribava d'hora, allà a 8:15, de 8:15 a 9, i l'esperava que arribés per fer-li el parte del dia abans. I un dia me'l va fer, diu, escolta, ha vingut aquí el catedràtic, un catedràtic de filosofia. I m'ha dit, doctor Estapé, com és que els hi ha deixat el paranimf aquestes donotes? Diu, però li va dir, jo em tronxava, diu, i si les nostres dones les assenten? Fixa't quina gràcia té la cosa, dir, a la por que tenia el catedràtic Carcúmia, que dec tenir un nom per aquí, que no me'n recordo ara, era que les seves dones poguessin sentir-se com tu et vas sentir, contagiada. És una cosa... I dic, bueno, i tu què faràs? Dic, no li faré, dic, continuem, no fotis. Sí, sí. Bueno, això era el parte diari, era una bogeria, perquè hi havia... Després va passar el de l'Opus, l'Opus es va mobilitzar desesperadament i va enviar una tia a parlar que es deia... No sé què, deixar la Verder, si no se me'n recordo ja. Ja me'n recordo, que hi havia la pobra Montserrat allà a la presidència i ella volia que la traguessin, que l'expulsés, per anar a fotre tot el merder. I jo estava allà aguantant a la pobra, la Montse Minovis, sí, que estava que perdia els papers. Jo, va, Montse, no em preocupis, diguis, a dreta jo, segueixi. I cada vegada que feia, tornava a començar. L'abort és un assassinat, i al final jo li vaig dir, és que es feia un merder cada vegada, vaig dir, torni a començar, però per aquí, no torni, com a dir, escolti, dic, jo vull garantitzar la seva seguretat física, però vostè no m'ho faci més difícil. La vaig haver d'acompanyar a la porta, perquè quan va acabar, les de la Falcó la volien apagar. Nosaltres no podíem permetre això, perquè era el nostre desprestigi. I vam aguantar com vam poder, però va ser sensacional. A veure, l'Anna també abans volia... Vinga. Sí, no, jo només volia un comentari amb això que deia i que tu comentaves, que va ser molt important a les jornades el tema de la solidaritat entre les dones. Va haver aquest moviment, i l'altre dia que va haver un acte això d'homenatge a la Núria Pompeia i que es parlava, no?, del tema d'això de la solidaritat, jo crec que és un aspecte molt important que es va propiciar en aquell moment, i el que és veritat que tu deies, l'energia, jo recordo allò, les discussions aquelles eternes, però amb aquella força, i a més el que és veritat, gent, amb punts de vista molt diferents, i amb això coincideixo una mica amb el que tu deies, Anna, de dir, pensàvem coses diferents, però en canvi estàvem allà per buscar els punts comuns que com a dones podíem allà posar sobre la taula i que ens ajudessin allò el conjunt a tirar endavant. Però jo crec que aquest tema, que moltes vegades això, les dones sí que som, tenim aquesta capacitat a vegades d'ajuntar-nos, d'aquesta mena de solidaritat, allò que ens fa, doncs que quan veus algú que passa alguna cosa, allò tots a una, allò funciona, no? I jo crec que sí, l'altre dia això es comentava amb allò de la Núria Pompeia i estava absolutament d'acord, mira, i allò de que això va ser molt important, era només en plan anècdota. Va, parla tu. Judit. No, jo volia entrar al realisme. Sí, vale. I comparar els perdona, moments... Perdona, és que sempre deia això de la Judit,
que en aquells moments que totes érem unes eixelebrades i que tal, a mi m'encantava quan intervenia la Judit en plan pragmàtic i ens posava totes, ens feia baixar del sostre i posar els peus a terra, i veig que segueix igual, per això m'encanta. No, perquè si fem història, vam fer història del 76 amb l'explosió, que és el que passa al moviment, el primer moment de ruptura, de que aquí estamos, i llavors la solidaritat i tot junts i no sé què. Lo inundó todo, ¿eh? Lo inundó todo. Tres anys després, al 79, en Granada, nos matamos. I s'acabó la coordinadora feminista. Tres anys després. 79, Granada, coordinadora feminista. I vull recordar una altra jornada, també al Paraninfo de l'Autònoma, que la vam organitzar nosaltres, que eren les jornades del patriarcat. No vam portar tota la intel·ligència europea. Per què? A veure, jo venia dels Estats Units. Jo vaig participar demanant la llei d'avortament de l'estat de Nova York. Any 70. O sigui, l'inici del feminisme als Estats Units. ¿Vale? Jo venia de Xile i jo vaig treballar en coses de la dona als 60. Però bueno, vaig arribar acá i estava pequeños grups, el de la Lídia Falcón, no sé quant, i per tant va participar en tot això. I jo portava el model a la Universitat de Cornell, que vam demanar estudiar temes de la dona. Primer una assignatura. I això, tres o quatre anys després, va ser els primers Women's Studies, Seminari d'Estudis de la Dona. A llavors, jo, al 76, vaig organitzar a l'Autònoma el Seminari d'Estudis de la Dona, el primer en una universitat catalana. I durant el merder de Granada, que estava com tu dius, i jo baixava a terra, i deia, aquí el que passa és que hem de debatir les diferències i estructurar des de la perspectiva més intel·lectual, que a vegades és més fàcil que la perspectiva més política, perquè ahí te matas directament que el que va passar a Granada. I per tant, jo vaig decidir organitzar les jornades del patriarcat, perquè el patriarcat era precisament la reflexió teòrica nova, moderna, que va portar el feminisme. I vaig invitar a tothom, a les angleses, a la francesa, estava la Christine Delphi, estaven la Shulamit, la Robotam, la Sheila Robotam, totes aquestes estaven, me'n recordo, a la meva casa, a més, perquè no teníem calers per un hotel. Allò, bueno, era tota aquesta solidaritat feminista. I això em sembla interessant perquè va ser el pas també cap a les universitats, que com el moviment va ser més feble aquí, era una cosa que les feministes criticaven, jo crec que... Jo me'n recordo que alguna feminista em deia, com vas organitzar una jornada del patriarcat en una institució patriarcal com la universitat? Va, i la resta de la societat que no és patriarcal, com vas organitzar ninguna cosa? Llavors, la mateixa cosa va passar con l'Institut de la Mujer, l'Institut Català de la Dona i tot això. Ah, han vaciat el feminisme, la institucionalitat. No, són llocs diferents. I per tant, aquí va ser el pas després del... Jo una cosa que pensava era que aquí havia una tendència, no tant en Catalunya eren molt més dialogants, en la resta d'Espanya se mataven, i sempre dicotòmica. Primero eren les doble militantes o simples militantes, després eren les de la igualtat i la diferència, però cada vegada aquestes tenien que ser un merder. A Catalunya, en canvi, no, hi havia molt més flexibilitat de relació i, en fi, de tota la cosa. Però vull dir, hi ha societats que els moviments són més forts, però vull dir que les eufòries necessiten després de projectes. I els projectes no poden ser sols d'eufòria, han de ser també de reflexió, de propostes teòriques, de propostes polítiques, no sé què, no sé quant. I a la universitat va ser molt interessant, perquè després de les jornades del patriarcat, també la primera universitat, bueno, de la jornada del patriarcat va sortir Maria Àngeles Durán, era la primera vegada que venia una cosa de feminisme, i la Isabel, com es deia, la valenciana, la del feminisme, sí, la col·lecció, sí. La Isabel Morán. La Isabel Morán, tota aquesta van descobrir això del feminisme i les dones aquí a les jornades del patriarcat, i després van no, fer tota la resta. Llavors, sempre és necessari aquest punx de moviment important, no? Però sempre és necessari també recordar que després apareixen les diferències, perquè sempre hi ha consensos i conflictes, i com tu deies, s'ha de trobar el que Anna Vallevo deia, no? Sí. Quines són les coses diferents i quines són les coses que tenim un consens mínim. Però també la universitat va ser molt interessant, perquè després de la jornada del patriarcat van fer l'androcentrisme en la ciència, van començar a analitzar el sesgo que havia en la qüestió científica, també en el moment de ruptura. Després d'això, cada disciplina té les seves coses. Però, de nou, jo me'n recordo en el debat
de si havíem de fer ciència feminista. I jo vaig dir, oye, perdona, jo estava en contra del sesgo de la ciència perquè jo vull una ciència amb metodologia. Ja sé que no existeix l'objectivitat total, però no vull repensar-la per la subjectivitat total i l'ideologia. Per tant, el que hem de fer és fer quitar tot el sesgo androcèntric de la ciència, portar tot el tema de les dones i gènere, però contribuir a tenir una bona metodologia. I això també ha estat un debat interessant. Es pot fer ciència feminista? Es pot fer segons coses feministes? No. Jo crec que hi ha, i això també ha debat, eh? Jo crec que hi ha espais de moviment feminista, però per exemple, jo debatia la ciència, perdona, jo no vull un altre sesgo diferent ara. Jo vull sortir i construir no sé què. I tot aquest són problemes que jo crec que avui les noies han de plantejar-se també. Perquè estem en un altre moment constitutiu, creatiu, constitucional, tot el que sabem, no sé què, no sé quantos, com sempre hi ha eufòria, però l'eufòria després implica projectes, projectes que han de ser possibles de realitzar i pensament. I aquí és on jo veig que totes aquestes noies que jo veig ara venen molt del nostre de la universitat. Jo me recordo, mira, una cosa que jo deia, preparàvamos aquestes dones per treballar en les empreses d'igualtat, y feían cursos del feminismo, de no sé qué, no sé cuánto. Oye, ¿no les enseñábamos derecho laboral? ¿No les enseñábamos cómo te sientas en una tabla de negociación entre sindicatos y no sé qué? No teníamos ninguna asignatura. Por eso dije que eso era un problema nuestro también. No posábamos ninguna asignatura de aquel tipo. Por tanto, surtían, ¿saben? Una brutalidad del feminismo, pero la primera vagada que dentro de la empresa tenían un conflicto, no sabían cómo hacerlo. Y eso es una muestra, ¿me entiendes? Cómo has de hacer cosas prácticas después, ¿de acuerdo? De les coses que volia dir. Si hi ha alguna... Sí, sí, perdó. Algun comentari? Mireia? Bueno, sí. Digues, sí. Jo volia fer només una pregunta que l'Anna Vallipó, que no sé si l'intens va... Parla més alt, que et sento fatal. Porto els aparells, o sigui, ja ho... Però parla alt, parla alt. Poso... Crida més, crida més. Ho poso per davant, que potser no ho he entès bé. O t'has expressat malament, vull dir, però m'ha semblat dir, o a veure una contradicció, ha semblat dir que diguem-ne aquesta, que la societat actual, en aquest moment, aquest machisme, diguem-ne, contra la dona i la violència contra la dona, que està mal vist i que d'alguna manera m'ha semblat que deies com que la gent com, no, com nosaltres, doncs això es, té un rebuig social. No? Repeteixo, vull dir, si és com abans has dit que quan acompanyaves a la comissaria veies que la violència es donava en tot tipus de persones i parlaves de llicenciats i de tot tipus de personal, de tipus de persones a tots nivells, em sorprèn que hagis dit això, quan per exemple hem tingut un cas molt evident d'una persona com, els nos, com nosaltres, diguem-ne, que havia tingut un càrrec a la TV3, per exemple, i que l'endemà tota la premsa va fer referència amb el senyor, i la víctima no se'n va parlar fins que algú va fer un crit d'alerta. No? Per tant, a mi em sembla que aquesta, diguem-ne, aquesta violència que encara existeix entre home i dona no és patrimoni de cap sector social, vull dir que està molt arrelat a la societat i que aquestes actituds hi són i que estan presents i que encara segueixen vives, no? I per això es dona el que s'està donant. Volia dir si ho comparteixes o no ens hem entès. Bueno, l'Alfons Quintà, que l'hem conegut durant molts anys i que va compartir amb mi taula al Teleexpress, jo crec que respecte a el que dius, i el cas de la Victòria és un cas patètic. I un cas patètic que és veritat que el gremi de la premsa va tapar d'una manera gremial. S'ha de dir això. I també és veritat que en el cas de la família d'ella no van voler ni tan sols que sortissin les dues notícies juntes, no sé si m'explico, pel rebuig que tenien a la bogeria que va fer l'Alfons Quintà. A veure, jo el que he intentat expressar és que l'avantatge que la lluita feminista va comportar o ha comportat és que des del punt de vista públic avui dia molts homes no s'atreveixen a manifestar la seva rèmora masclista. El que no vol dir que privadament no ho facin. Això és una mica el que jo he intentat explicar. I crec que abans et trobaves que fins i tot de la manera pública ho defensaven.
defensar de la vida pública el tema de la discriminació de la dona. No tots els homes, però un sector dels homes ho feien. Jo crec que el que hem guanyat no està del tot rematat, és la meva opinió, perquè fins que els comportaments no arribin a la privacitat, i això enllaçaria amb el tema patriarcal que ella ha emmarcat, és a dir, al final el patriarcat és l'home s'imposa a la dona s'imposa als fills, sobretot a les filles, i això, fins que tot això, fins que no es democratitzi la família, des de tots els punts de vista, i la gent aprengui no només a conciliar, sinó a pactar els tempos de la convivència. És a dir, quan jo em sacrifico per la teva carrera i quan tu et sacrificaràs per la meva. Perquè això no pot ser tota la vida. És a dir, són estratègies a curt. Jo, això és el que m'agradava dir. Per cert, el catedràtic era el Gomà. Perquè m'ha vingut ara. El Gomà era el de filosofia. Una cosa que tu has dit, de, en quant als punts en comú, home, jo recordo una noia que era de la UMOF, Unió Mundial d'Organitzacions Femenines Catòliques, que a la seva estava al CIC, que es deia Rosa Grisó, coma de Sala Ponsatí, que era la mare del Sala, de Josep Maria Sala. I la Rosa em va venir un dia i em va dir, Anna, jo el tema de l'avortament no puc, eh? Pensa que em trauran de l'UMOF. El del divorci sí, el de l'avortament no. Per favor, no em demanis la firma per aquest document. Bueno, va, passa, Rosa, no pateixis, no firmis. Per tant, i això de la Judit, que també té la seva gràcia, el llibre de la Judit Ibáñez, sí. La Judit Ibáñez, junt amb una altra noia, que era sí, aquesta, la Rosa Maria del Valle, exacte. Van fer aquest llibret, però van fer una estratègia molt interessant. Sí. Me'l van venir a portar, m'ho van explicar, i se'ns va ocórrer la necessitat d'anar a veure els caps de llista quan les eleccions generals i preguntar-los quantes dones posarien a les llistes i on. Sí, i va ser tota una romeria que elles van fer perfecta. Són en part les culpables de que jo acabés sent diputada, perquè van convèncer també els meus, cosa que no sé si va ser bo o va ser dolent, però aquí estem. I una cosa que també m'agradarà explicar és, prèviament les jornades catalanes de la dona, hi va haver unes jornades a Madrid, impulsades de les Mujeres Democràtiques, que tu saps qui eren. I a la tornada, amb cotxe, amb els dos cavalls que jo conduïa, anàvem la Tere Berengueres, la Dolors Calvet, jo i no recordo qui més. I durant els 600 quilòmetres i tota l'estona vam estar discutint el tema de si primer la revolució o paral·lel a la revolució i tal, i primer els drets dels obrers, o era paral·lel la lluita de la dona i la revolució. Al final vam arribar a conclusions que en vam dir la tercera via, que és el que després es va defensar a les jornades catalanes de la dona. És a dir, no cal que ens plantegem fer primer la revolució i la igualtat salarial i tot això entre els homes. Fem paral·lelament també l'avenç sobre els drets de les dones. És compatible. Almenys això és el que defensàvem les que ens dèiem de Convergència Socialista, perquè no anem encara al partit, i que amb la Dolors vam pactar. Vam pactar en aquell... Penso que també hi havia la Montse Vinovis. Perquè recordo que anàvem apretadíssimes en aquell cotxe. Però, en fi, jo crec que allò va ser interessant, però tornaria a allò d'ara. Escolteu-me, la lluita de la dona no s'ha acabat, només ha fet que començar. En els períodes del temps, allò, jo què sé, 100 anys no són res. 100 anys en el període universal dels calendaris no són res. I jo crec que, a més, hi ha una cosa que sí que m'agradaria, les dones que esteu aquí, quan no defenses el que tens, ho perds. Sempre. És a dir, la lluita dels drets és una lluita essencial per aconseguir-los i important per mantenir-los. I jo crec que en aquests moments torna a haver-hi, perquè la societat ha evolucionat d'una manera molt bèstia, però tot això que parla internet. Jo quan llegeixo que hi ha unes pàgines infantils on hi ha padrastes camuflats i que hi van i que les llegeixen nenes de 11, 12 i 13 anys, home, aquí hi ha una feina brutal per fer, eh? Una feina escandalosament important per part dels pares, per tant, pels operadors. I jo em pregunto, aquelles dones que ven boicotejar anuncis de la tele, jo encara quan era del Consell d'Administració de TVE vaig fer treure uns anuncis de la colònia Axel, on ella feia uns gestos provocatius contra un paraigua i ell anava perfumant-se. Una cosa, i un nen que també tirava al cap d'una nina contra un radiador i l'enclastava. Això ho vam fer treure, amb gran desori dels... Llavors, clar, jo m'anava una mica més, estava a la comissió
a la comissió de ràdio i televisió, per tant, al Consell d'Administració. Van venir, van demanar per parlar amb mi, perquè se'm van entrar, vaig haver d'aguantar-los una tarda, dient que ells no sé què, no sé quantos, que ells ja s'ho miraven. Dic, això no us ho heu mirat, perquè hi havia una comissió de televisió que supervisava. No l'havien vista. Llavors, si nosaltres hem aconseguit treure anuncis, voleu dir que això d'internet no es podria aconseguir que determinades pàgines no existissin? De veritat, aquell que se'n diu l'internet fosc, que se'n diu l'internet fosc, que és aquell que nosaltres no sabem, però que no podríem estar amb els nostres impostos pagant, estem pagant els impostos, perquè hi hagués gent dedicada exclusivament a lluitar contra aquests abusos sexuals a dones i a nens? Perquè si no hi ha client, no hi ha delicte. El delicte hi és perquè hi ha gent que ho vol. I per tant, com que volen aquest tipus de perversió, el delicte existeix. Si no, les màfies no s'entretindrien a abusar tant de dones i nens. Jo crec que si no ens mobilitzem estem perduts. I el que nosaltres hem aconseguit, havent estat important, quedarà reduït això. Quedarà reduït això. Jo crec que és una... Ara hi ha... Tu, Mireia... Sí. Però jo tinc d'animar la gent a que treballi. En tot cas, fem les dues comentaris junts. Ho dic, a quina hora s'ha d'acabar? Jo no... A i mitja? No, tenim temps encara. Mai. Estem aquí fins demà. Perfecte. No, jo no estaria tan d'acord en que hi hagi un rebuig social clar contra la violència. No estaria d'acord ni aquesta societat, ni, evidentment, ni les societats encara en desenvolupament molt menys, tot i que és cert que hi ha molts moviments feministes en els països del tercer món que estan lluitant, no?, per intentar, doncs, arribar en situacions molt més cruentes que les nostres. No? Però realment, si realment hi hagués un rebuig clar a fora, no tant a dintre de casa sinó a fora, doncs no passaria el que està passant en camps de futbol, no?, en diferents espais o a la mateixa publicitat que encara... Però abans la violència de gènere que hi ara ja no sortia, eh? No, per això no vol dir que no hi fos, però no sortia. Però... Jo em referia al rebuig a dir ara que els tios... No, la dona a casa, això no ho diuen. No ho diuen. El que passa és que no vol dir que no ho facin. Però sí que continuen les microviolències i les microsituacions de que no passa res i algú salta i diu una barbaritat com aquesta. No? Vull dir, en molts espais encara es permet alguns quins tipus de missatges i d'eslògans i de crits. No? En el camp de futbol, per exemple, és una cosa evident. No? I per altra banda sí que m'agradaria preguntar-vos, que abans també a la xerrada que va haver a la Marina també ho vaig treure, quin paper tenien els mitjans de comunicació en tots aquests processos. No? Vull dir que aquí també era un dels temes que em interessava si realment doncs, eren visibles totes aquestes mobilitzacions no? en aquell moment. Ja està. Tu com a periodista, si vols. No, fem primer la Mireia i després obrim un torn. Sí, també, però mira. Jo només parlo perquè veig que si no semblarà que he vingut a fer aquí, però jo he vingut fonamentalment a sentir-vos a totes i solidària. Sobretot perquè com que amb l'Anna havíem fet la ponència juntes, doncs em semblava que això. Bueno, sobre una mica... com dos comentaris que no sé si van junts o no. Per una banda, sobre això del personal és polític, vull dir, va ser molt important perquè tenia a veure, com hem dit, totes les coses que en aquell moment ens preocupaven a l'edat que teníem, no? les relacions que tu tens, és a dir, coses que tenen molt a veure amb com t'organitzaràs la teva vida, perquè té a veure, i tu, Anna, ho has dit d'una altra manera, té a veure amb la sexualitat. No és només la institució de la família, és com s'organitzen les relacions, clar, a un nivell que és, que és com el més important, no? Que és aquell text que vaig llegir de la Núria Pompeia, era exactament el que deia. Deia, ens fan creure que la sexualitat i el desig és una cosa molt espiritual i aleshores ja que aquella persona, perquè resulta que ens sentim bé en aquell moment, és la persona de la nostra vida i que aleshores ens hi hem de casar perquè ja tenim el projecte i després el desig potser se'n va, però resulta que ja estem allí collades i enganxades a una cosa que comporta aleshores sí la institució, etc. No? Això era molt important. Jo el que vaig estar en un grup d'aquests d'autoconsciència era com
clar, que era la solidaritat, però era com més, era com dir moltes de les coses que ens estan passant individualment, en realitat no són individuals, sinó que són polítiques, i clar, també hi havia referents, perquè també hi ha el sexual politics, no? D'aquest Millet que es publica i que té influència. Vull dir que hi ha la part més potser doncs més al món del treball, al món de l'economia, com s'organitzen les coses, però després també hi ha tota aquesta part, no? Només per recordar una mica i que va més enllà del que és la institució familiar per anar a les relacions. I aleshores després, com que hem parlat molt de les joves i d'ara i tal, jo us vull dir que, clar, que la setmana passada jo crec que des de l'època aquella, del final dels 70, no havia anat a una manifestació del 8 de març com la que va haver-hi aquest 8 de març. Realment impressionant. I nenes, noies i nenes, i dic nenes perquè primer veia les noies que passaven, eren de la universitat, però després va haver-hi un grup molt gran que realment eren d'institut i a més venien totes pintades i tal, van dir sí, és que hem fet un acte a l'institut i venim. I una d'aquestes nenes portava una pancarta que deia no soy la mujer de tu vida, soy la mujer de la mía. Això és que aquest eslògan el compro, del dalt vaig. Eh? És un eslògan meravellós. És un eslògan meravellós. I aleshores vol dir que d'alguna manera torna a haver-hi, és a dir, que torna a haver-hi aquesta consciència de que això, entens, és una cosa que si es porta una manifestació al carrer vol dir que és perquè s'entén que és una cosa col·lectiva i que està més enllà i que va contra doncs, tots aquests missatges, l'amor romàntic, el no sé què, és que tu has parlat de la publicitat, és que no cal que sigui utilitzar la dona com a objecte, és que hi ha tota aquesta sèrie de missatges que van introduint aquest missatge de que soy la mujer, lo que convé es ser la mujer de la vida de no se sap qui, no? I en canvi, molt poc de ser la dona de la teva vida. Bueno, no sé, així és una mica per dir coses i per dir-vos que jo en aquest moment estic optimista. Molt bé. Sí, perquè penso que igual hi ha coses que ja no ens tocaran a nosaltres, que ja passaran, i això també està bé. Que hi ha algú que farà la feina. Realment la manifestació va ser impressionant a aquest nivell. Impressionant. Per això que tu deies, precisament lliga amb el que tu deies, Judit, no? Mireia, el de que en un moment de crisi és quan precisament és quan hi ha un esclat dels moviments i es manifesten. I ara, doncs ara toca precisament que hi hagi aquest esclat. Vull dir, jo crec que és molt encertat, vull dir que, i bueno, i com a més la vida també és cíclica, no només amb l'economia, sinó amb tot, són cicles, no? I aleshores van passar un cicle doncs, als anys 70, i a més penseu que les jornades, no ho hem dit, però estàvem en plena crisi del petroli, que va començar l'any 73, que per tant, tal, vull dir que estava en un moment absolutament de crisi econòmica, i ara... Però era la mort de Franco el que va marcar el canvi del règim. Sí, però era un context, però no només a nivell d'Espanya, sinó jo crec que s'ha d'englobar en un nivell més global, i era el que estava passant arreu del món, no? I aleshores ara és el mateix, doncs, en un moment de crisi econòmica, però també de bullir l'olla, no? Tots els temes polítics, doncs és això, la manifestació del 8 és un reflex de, precisament, de moment, allò dolç, amb aquest aspecte, no? De tornar... Una mica sumant-me en aquest sentit, vull dir, des de la forma professora... Com a professora a la universitat de la Facultat de Biologia hi ha una percepció d'aquest moviment, no? D'aquesta exacerbació del sentiment feminista en el sentit de des de les classes que podem fer... No diguis exacerbació. Bueno, perdó, doncs... No s'exacerbeix. En comparació... Finalment, efervescència. O efervescència, en el sentit de... En comparació amb els anteriors anys, no? Que sempre, diguéssim, des del punt de vista d'antropologia biològica, parles doncs, de les diferències de gènere, no? Més des d'aquest aspecte, potser en els últims anys no hi havia tanta resposta, i en canvi, potser en els dos, tres últims anys sí que genera molt més moviment, moltes més aportacions, de que en aquest sentit es captura. Com a mínim, des de la meva perspectiva actualment a la universitat, aquesta major implicació de les universitàries, no? I també dels nois, que en el cas de la Facultat de Biologia són menys, però sí que hi ha molt més moviment.
no? I també des de la, des de, en aquest cas des de la part científica, lligant una mica amb el comentari, és evident que la ciència no ha de tenir en aquest sentit gènere, el disseny científic, la pregunta no té gènere, però també una mica el, no? Posar una mica sobre la taula el comentari de que en els últims anys o no, i recentment sí que estan apareixent molts estudis en els que de cop i volta es comença a incorporar molt més el tema gènere. I en concret des del meu camp, des de la neurociència, clar, o sigui, podem estar estudiant el cervell, però òbviament que hi ha d'haver una component que s'ha d'estudiar, no, la component de gènere, i estem veient estudis, no, molt recents de com comparen i posen per primera vegada evidències amb mostres enormes de les diferències a nivell cerebral d'homes i dones, evidències en com un embaràs, no, i la lactància pot modificar estructures del cervell, o sigui, des de la ciència i tenint en compte aquest punt, no, tant de gènere com d'events vitals relacionats, diguéssim, també, no, amb la dona, tenen un impacte, no, sobre, doncs, el nostre propi cos, el nostre propi cervell. O sigui que d'alguna manera jo crec que sí que es detecta des d'aquestes perspectives aquesta major, bueno, sensibilitat en els últims anys en el tema gènere, i també, doncs, això tant des de la part universitària d'alumnes com de la pròpia neurociència, els estudis que estan publicant recentment. Sí, sí, jo aquest dematí he estat amb una, a la Facultat de Físiques, i era, ha sigut impressionant, o sigui, meravellós. Dones. A veure, lo que jo vull dir és... Nois i noies, i una resposta era una cosa més... la representació de les dones científiques en el cinema. Però hi ha hagut, ah, un, bueno, debat... Això comença per hi ha hagut, sort. Hi ha hagut un debat apassionant, i a més un debat que m'ha semblat molt interessant, i és la pregunta, diu, tu creus que es pot assolir la igualtat en el sistema capitalista en el que estem? És que han tornat a introduir, és neocapitalista. Neocapitalista és igual. Han tornat a introduir la qüestió de classe, però d'una manera absolutament natural, exemplar, magníficament, magníficament. És a dir, no es tracta d'un pensament de consignes, sinó d'una proposta, d'un pensament que està circulant, reflexiu i crític també amb la instrumentalització que el feminisme s'ha fet des de la mercadotècnia i des de la, diguem-ne, la banalització. No, el que jo volia dir és que hi ha una diferència entre les preguntes i el diagnòstic. A veure, el moviment, precisament per això intentava dir que havia portat el sufragisme, que aportarà aquest moviment ara, vale? Si tu llegeixes ara el seminari que van fer sobre l'androcentrisme en la ciència, any 81, vale? Precisament parlàvem del bias del gènere, que no estava mai contemplat en la història de la ciència, i miràvem tota la història de la ciència. Allà, bueno, una cosa és, sigui des del moviment, la resposta, la no sé què, l'eslògan, el personatge polític, l'autoconsciència, no sé què, i una altra cosa diferent després és el model, la construcció de model a partir d'aquesta ruptura. I el que jo deia és, després de la ruptura de que havia androcentrisme en la ciència, posàvem això com una part que s'havia de tomar, no?, per intentar fer una ciència realment ben feta. Però això no implicava, perquè si no, l'altra cosa que passa a vegades amb les ruptures és que es converten en una mica de sectarisme. Tu vols aquello que era un moment de ruptura, que sea realment el projecte total, sin no sé què, no sé quanto, i ja et dic, el qüestió... diguéssim, però amb el bias de la teva pròpia... Exacte, i en aquest moment la teva postura, el lloc, perquè tu deies grup d'autoconsciència, està molt bé, però això no implicava, què volíem dir política? Política és tot? Què vol dir personal és polític? Una cosa és dir, nostra vida pròpia, hi ha relacions de poder, i la paraula era poder més que política entre homes i dones, i era poder en la sexualitat, però és que el poder no és sols polític, també és poder en la relació personal, en la sexualitat, en l'economia, no sé què. Aquest sentit del que jo deia, que si traslladaves... Jo diria que parlaven de... O sigui, la transició és d'incumbència pública. Exacte. No? En el sentit de que forma part el que passa dintre de les cases, que és la gran, la gran fractura. I en la realitat. El fet que hi hagi una llei que prohibeix l'avortament, per això, i això és polític, exactament. Que això afecta a lo privat, a la vida personal. I és per determinar un cert tipus de relacions personals. De poder. Hi ha el divorci. Exactament, per això dic, per això. No hi ha divorci, i si tu et vols separar-se, em porta els nens. Polític en el sentit, és a dir, que està vinculat una cosa a l'altra. Totalment. Com també estava vinculat en el tema del valor de tot el treball que fa en l'àmbit aquest privat. Exactament. I que tampoc és independent del funcionament de la nostra economia, que no n'hem parlat.
No, ara perdoneu, però he agafat una mica, perquè una mica un tema que no hem mencionat i que no he, que no he recordat, però que és tot el tema, i que era important, i si miren les conclusions de les jornades ho és, que és tot el tema de com s'utilitzen els recursos públics. Entendre política també com la gestió dels recursos públics, com la idea de la redistribució, les guarderies, tot el que vulguis. Social, etcètera, perquè les conclusions ho diuen, que volem serveis finançats amb recursos públics, però gestionats per la comunitat. És a dir, que la gestió és, sigui d'un cert tipus, i que hi ha molt pensament al voltant d'això. I és important. I el tema dels recursos és molt important, perquè, per exemple, si avancem amb lleis, però no avancem en destinar recursos, és a dir, en fer polítiques, no sabes per res. En fer polítiques a certes coses, les lleis poden estar, i la Marta ho deu saber molt millor, però què passa? Mira, ahir, per exemple, cada vegada que hi ha una agressió d'aquestes, que hi ha una dona morta, ha denunciat o no ha denunciat? És el primer. Si no ha denunciat, subconscientment ja fa el missatge, clar, que està donant que no ha denunciat. Ahir havia El País, que explicava el que passa quan les dones denuncien, la manca de recursos, la manca de suport. Clar, si diem que denunciïn, però si no posem recursos per tot això, podem tenir les lleis més meravelloses del món, però si no hi ha recursos, ja està. I, per exemple, fins i tot amb el tema, és veritat que hi ha el tema de la cultura, però també és veritat que hi ha el tema econòmic. I què fas, no? Allí explicaven que ens trobem una dona que resulta que ha vingut, vull dir, a declarar, el marit ja l'hem enviat a la presó, i ara aquesta dona resulta que ve d'un poble de no sé on, i que no té diners ni per tornar a casa. Allò explicaven, casos, o sigui, vull dir, el diari d'ahir, o sigui, no coneixement, vull dir, més que el que diu. I jo pensava, no?, quan llegia tot això, no ho he fet, però pensava, hauríem d'escriure aquest diari i dir, doncs quan vostès diuen que les dones no han denunciat i tal, recordin tot això, recordin tot això que hi ha aquí darrere, recordin que perquè la gent denunciï no n'hi ha prou només amb dir que hi ha una llei que diu que es denunciï i tal, sinó que realment s'ha de protegir i s'han de posar recursos, i com per això, per altres coses, i ho sabem, si anem traient recursos dels serveis socials, si l'escola bressol posa tant una fortuna, no sé què, doncs pues, bueno. I amb la salut. Que acaba derivant en la feina, bueno, la feminització de les cures. No, està molt oportú. Jo ho conec de llegir el diari, vull dir, però bueno. Hi ha una cosa que ha sortit al tema dels mitjans de comunicació. Sí, l'ha preguntat ella. A veure, el problema dels mitjans de comunicació, la premsa sempre diu una cosa que jo fins i tot puc compartir, que és que l'emissió d'un mitjà de comunicació el que fa és reflectir el que hi ha a la societat. No té per què anar per davant i imposar qualsevol cosa, sinó només ho recull. Aquest és un debat etern. El que és veritat és, aquest debat el vam tenir en aquella època, molt intensament, i jo tinc inclús alguna cosa, algun llibre escrit, en relació a que la discriminació es basa en tres coses, que és el tipus d'anunci, el tipus d'informació que fas i el nombre de dones que estan manant a la redacció del diari o del que sigui. Per tant, llavors miraves i veies dones poquíssimes. L'única dona que va ser directora d'un diari era un diari que es deia El Diario Femenino. No sé si us en recordeu. Bueno, després el tema dels, en aquell moment, els anuncis també han canviat ara, però llavors només hi havia anuncis destinats a estar molt guapa i a tractar molt bé el marit. És a dir, tu et perfumes perquè a ell li agrada, tu li fas un bon dinar per retenir-lo, en fi, tot el tipus d'anuncis aquells. Llavors, no, doncs així. I per tant, ara això ha variat una mica, perquè els homes també es perfumen, és un client, per tant, ara ells es perfumen per seduir la dona, això ha variat. Però el que és cert és, nosaltres no tenim consciència de la importància que té el diner dels mitjans de comunicació. Si tu agafes els anuncis que a tu et molesten i els hi fas una carta, o els hi fas el que sigui, jo l'última que vaig fer va ser en una revista d'Ibèria, que hi havia una noia vestida de com es diu allò, com de pavo real, amb una cua, no sé què. Bueno, em va semblar una cosa tan horrenda
que els hi vaig fer una a la revista aquella Ronda. Sí, el Ronda. Els hi vaig fer treure. Però clar, jo escrivia amb un membret del Consejo de los Diputados, no sé si m'explico. Vale. Aquestes coses ara ho podria fer, però no ho seria, perquè em queden papers a casa, si voleu us els passo. Jo no ho puc fer. Però vull dir, el que és veritat és que si es fa un grup de pressió d'aquestes coses, l'anunci, a l'anunciat és molt sensible. Només que un grup de clients o d'allò creguin que els hi molesta, de seguida el volen canviar. Per tant, hi ha una feina a fer que també podria dependre bastant de nosaltres. Algú ha dit, jo no espero que has estat tu, quan dèieu... A veure, hi ha un tema que hauríem també d'ajudar a reflexionar la dona. Fixa-t'hi, quan tu vas a comprar un cotxe, et compres un pis, l'escriptura te la llegeixes 20 vegades. Quan tu et cases, què? On està l'escriptura? On estan els capítols matrimonials? On estan les condicions d'una cosa que pot durar 40 anys? És bastant exòtic. Tu, com el cotxe, normalment més de 15 anys et dura, se t'escatxarra. Ja els fan perquè se t'escatxarri. El pis, bueno, el pis sí, el pis dura perquè la hipoteca dura 40 anys. Però, vull dir, el que no deixa de ser curiós és com la dona, aquest tema no l'entra, i com que l'home és el que té la posició de força i que té a favor la rutina social, estàs perduda. Estàs perduda, vull dir, jo crec que aquest és un tema que no el sabem fer i el que tu vulguis. I us vull explicar una última cosa que a mi m'esgarrifa molt. Jo he tornat ara de Jerusalem i Betlem i Jericó, perquè com a fundació estem fent molts treballs de cooperació. Bueno, a veure, gestionem un centre que hi ha 41 nens amb dificultats, nens i nenes, a Jericó. Hi ha bastants germans que tenen problemes. I alhora vam anar a Betlem i vam edificar dos projectes, un també d'un centre amb nens bastant més grans, que també hi havia bastants germans, que tenien, si no ben bé el mateix, coses similars, i alhora vam anar amb una associació de dones que han començat a treballar sobre la violència de dones, contra la dona. Em deia la directora, bueno, la presidenta d'aquesta institució, es deia, bueno, el nombre de dones que denuncien és així. Us imagineu denunciar el maltractament a dins de la família del teu marit en una societat musulmana, amb els recursos que hi ha, per exemple, a Gaza? No us ho podeu imaginar. Quan us ho imaginem d'aquí, no us ho podeu imaginar d'allà. I jo, parlant amb el meu delegat allà, li vaig dir, escolta, hauríem de mirar de parlar més amb aquestes noies, tu no, perquè ets un home, però la teva dona, que és una noia molt maca, que també ajuda, potser hauria de fer... Jo he arribat a la conclusió que molts d'aquests problemes són de violació dins la família, d'incest, d'incest. És a dir... Aquests nens amb això de... Mira, a veure, germans, tu, hi ha bastants grups de germans que jo considero que està per sobre. Clar, no tinc cap dato, però, per exemple, que hi ha violacions dins de la família, que hi ha això a Gaza, que és una ciutat tremendament tancada, passa, però passa. I, bueno, i després, pues, la nena, si queda embarassada, se la fa desaparèixer. Vull dir, és molt bèstia el que està passant. Per tant, quan jo dic, crec que s'hauria de pensar també globalment, penso també en aquestes coses. No us podeu imaginar el que passa en els camps de refugiats. No us ho podeu imaginar. No us ho podeu imaginar. I l'intercanvi que hi ha als camps de refugiats de paquets de menjar donats per Nacions Unides en canvi de deixar-se violar. No us ho podeu imaginar. Ja no parlo dels cascos blaus violant les zones d'ocupació, perquè jo, com he dedicat a això aquests últims anys, tinc una lletania. Per tant, jo l'única cosa que demano és lluitem per lo nostre, però pensem allò que diem, lo personal és polític, però la política i lo personal és també global. Avui dia és molt difícil canviar aquest món si els pares canvien nens a les Filipines rurals per una nevera. Vull dir, és molt difícil, eh? És molt difícil. O bé pares decidís canviar nens. Hi ha 10.000 nens a Europa que han desaparegut i no els trobem, que són refugiats. Nens i nenes que havien vingut pel seu compte. Escolta, no es pot dormir, pensant en això.
no s'han ofegat al Mediterrani, eh? Quan jo vaig treballar a Kosovo, que vam rehabilitar quatre escoles, el Kushner, que era el delegat d'Europa per Kosovo, em va baixar l'hora i em va dir, oi, pots rehabilitar-me quatre escoles? Dic, home, tinc que demanar calés a la cooperació espanyola. Diu, no, massa temps, massa temps. Diu, bueno, faré unes trucades, miraré a veure com me'n surto, i al final vaig adelantar fondos propis, després va ser-hi feina a cobrar, però vam acabar cobrant, perquè el Kushner em deia, si no estabilitzo les escoles, no estabilitzo les famílies. I si no estabilitzo les escoles i les famílies, els nens estan pel carrer sueltos. I la màfia italiana, que entrava, perquè no hi havia frontera, se'ls emporten quatre carmelos i serveixen. I després el president de l'UCK va sortir, que ho havia fet. Violació, prostitució i trasplantament d'òrgans. M'enteneu? I aquest és, aquesta no, no diem, ho diem, que fem molt bé de preocupar-nos per la dona que la peguen aquí, que evidentment, doncs que allà els nens els hi treuen els ulls, eh? A Europa. A Europa. Clar, jo no vull alarmar ningú, però el que estem vivint ara és bestial. I estem aquí discutint amb tot el dret la nostra pensió, estem discutint amb tot el dret el nostre interès bancari, estem discutint moltes coses, però és que hi ha 10.000 nens i nenes que van venir solets, que la policia europea els tenia allà i que no els troben. On són? M'enteneu jo? Aquesta, bueno, no sé, es fa el que es pot. Ara rehabilitem una escola també a Síria, i, bueno, però clar, jo tinc els fondos que tinc i les necessitats són infinites. Per exemple, teníem una residència d'orfes a casa i la vam bombardejar els israelis. I sort que havíem tret de quatre nens i nenes, que els havíem tret quatre dies abans. Els vam fotre bombes allà a la residència d'òrfans, al Carama, FIOP Gaza, FIOP, Fundació Internacional Olof Palme Gaza, i a 40 més, a 40 coses més. Es va fer de nit, em van dir, el meu delegat em va dir, de repent, van començar a entrar els B-52 i era de nit. Vull dir, és molt bèstia tot el que està passant al món. Per tant, jo crec, i això, perdoneu-me aquest sermó, jo crec que si Europa no es pren en sèrio els seus deures de drets humans i de model social, això acabarà com el Rosari de l'Aurora, perquè és l'única cosa que nosaltres tenim. L'única cosa que Europa té sentit és pel tema d'una societat més humana, de mantenir unes certes pensions, és a dir, com van fer els suecs, que les van reformar per poder-les mantenir, d'acceptar uns certs serveis sanitaris, una escolarització obligatòria, les quatre coses, el que s'hi diu, les tres coses que són els sistemes públics essencials. I aquest, això és la base de l'assumpte. Jo us ho dic perquè jo he tornat una mica horroritzada d'haver intuït això de l'incest dins de la família. Germans, pares i cosins. També la taxa d'abús sexual, ja no cal anar-se'n... Sí, exacte. Home, també, clar. La taxa d'abusos... Clar. Aquí, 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 aquí. Clar. Quan veus els números, o sigui, evidentment... Aquí, no, aquí també. Però vull dir que això és també un altre element absolutament global. No? I que els que pateixen aquests abusos són els nens. Sí, senyora, no? Per tant, sí. Aquests nens, o sigui, el desenvolupament, aquest no has acabat d'aclarir quina és la patologia o les dificultats que quan tu parlaves dels nens, no? Però evidentment que un maltracte, un abús en la infància, la probabilitat de desencadenar en diferents tipus de patologia mental és altíssima. Jo crec que hem de... Sí, no, escolta, quan jo he engegat, fixeu-vos en el que he dit, he plantejat com companys meus diputats, un company meu diputat, em havia abordat i em havia pressionat. Per què ho he fet, això? Perquè jo crec que mentre dissimulem, mantenim aquests problemes. Jo m'agradaria, jo ho he fet amb algunes raons, jo vaig anar a unes sessions a Djibouti, enviada pel Club de Madrid, on les dones líders havien estat totes violades, totes. Eren dones de l'Àfrica. Les líders que lluitaven perquè no violessin a les altres. Una cosa, jo pregunto si en aquí, que no és el cas, aixequéssim la mà i expliquéssim intents d'agressió sexual o d'abusos a nosaltres al llarg de la nostra vida, no sé si n'hi hauria alguna que no l'aixecaria la mà. Punto. Pelota. Per tant, s'ha de començar a explicar en sèrio que això és una canallada.
I és una canallada per tot, i s'ha de plantar cara. I per plantar cara, com que és molt complicat, hem de ser moltes. Hem de ser moltes. Veig que estem en forma. Sí. Home, jo l'únic problema que tinc és que ho estic sempre. Sí, sí. I això fa també que molta gent m'ho digui. Exacte. Bueno. Perquè malgrat els anys segueixo estupenda. Exactament, exactament. Estem totes estupendes. Bueno, jo no sé les altres, però jo sí. I em sento, com jo acabo d'arribar d'un viatge loco, i bueno, els meus fills ja m'ho diuen, però per què hi vas? Perquè m'agrada. Bueno, perquè fas feina, carai. M'agradaria, perquè hi ha una cosa que precisament per la meva professió, pel tema de tecnologies de la informació, has comentat abans, el tema d'internet i del control d'internet, i en canvi ara doncs planteges tot el tema de la globalització, de que, com diu ella, aquí també estan passant abusos, sí, i han passat sempre, i tot això ha passat sempre. Què passa? Que amb la globalització precisament ara surt i ens assabentem tothom i tenim més possibilitats precisament de tenir una incidència activa sobre aquests problemes que abans no les teníem. No? Que, aleshores, a veure, dintre d'aquesta globalització i d'aquest poder fer coses, hem d'incorporar i assumir que estem en un moment diferent i que, per tant, sense la tecnologia és que no som res. Vull dir, és que és pensar, és tornar a la prehistòria dels temps. Perdona, per totalment d'acord, jo no sé viure això, sense això. Per això dic que, aleshores, a veure, que el que és cert és que, per exemple, i avui ho sentíem, tot aquest tema de les pàgines aquestes d'internet per criatures que estan mirant temes de pornografia infantil, però que deien, quan els hi preguntaven a nenetes d'11 anys que per què estaven mirant aquestes pàgines, bueno, deien que era per buscar informació. I era clar, i comentava, igual que abans, quan nosaltres érem petits, la gent es mirava al diccionari el significat de determinades paraules que ningú t'havia explicat i anàvem a buscar, les criatures d'avui en dia què fan? Se'n van a internet i busquen aquestes pàgines on hi ha aquesta informació que no la tenen. Per tant, no matem el missatger, no és només que, evidentment, que no entén-me, però vull dir-te que si partíssim d'una premissa prèvia del tema de l'educació, de donar informació, de que els nanos tinguessin accés a una informació veraç, ja des de dintre de casa, i que, per tant, aleshores no tindrien la necessitat d'anar a buscar aquestes pàgines d'internet una informació que potser no l'han sabut trobar o no els hi han donat al seu entorn directe, a casa seva, a l'escola, etc. Per tant, jo crec que si no hi hagués, i com tu deies, si no hi ha client, no hi ha el negoci. No? Si resulta que la gent tingués la informació, sempre hi hauria gent que es pot considerar malalts o el que vulguem dir, que amb una sexualitat diferent, però que potser no tindria la repercussió que pot tenir ara, perquè aquesta canalleta, això, busquen a internet el que no troben per altres mitjans que són els que haurien de funcionar normalment. Però que no ens oblidem, és igual que fèiem abans, però ara ho busquen a internet. Vull dir que el mal no és internet, el mal no és la tecnologia, és l'ús que se'n pot fer d'aquesta tecnologia i que, per tant, el que hem d'incidir és en com s'utilitza, entens? Vull dir que, per tant, no s'ha de posar i que, a més, la solució moltes vegades no és tant prohibir coses, vull dir, no és prohibint que solucionen, sinó intentant, precisament, resoldre el per què s'estan donant i a veure quina incidència podem tenir en positiu sobre la tecnologia. Jo, com a periodista que sóc, sí, he fet bastants còdics de funcionament, del tractament informatiu, tant per la migració com per la dona, mai he prohibit res, entre altres coses, perquè la paraula prohibir és censura, i no conec cap periodista que ho digui. Una altra cosa és que si Google vol, pot fer moltes coses que no pot fer la policia. I per tant, amb la mesura que s'ha apretat a Google perquè pagui impostos en els països on opera i deixi de fotre el manta amb aquest tema, se li podria demanar. Perquè tu, per exemple, quan el govern xinès li ha dit a Google que no hi entrin determinats continguts informatius, me'ls ha tret? Me'ls ha tret? Jo em pregunto, a veure, Google pot, si vol, posar les alertes en aquestes pàgines. Les pot posar. I per tant, pot aquestes pornografies que es donen en una pàgina bàsicament infantil,
Quines són els tres grans negocis? Quins són? Quins són els tres grans negocis? Carai, Google! La prostitució. Les armes. El perjudicial, la droga, el tràfic d'armes. Ja està. Ah, però vull dir, la pregunta que jo faig és, sapiguem que això, i una cosa, jo m'agrada molt el que has dit, però clar, amb 5.000 milions d'habitants, fer que tots els pares siguin pares responsables, jo no m'atreveixo ni amb un 10%. Però ni ara, ni abans, ni mai ho seran. No, ja, però hi ha una diferència. Hi ha una diferència. Al diccionari no sortien aquestes fotografies, ni aquests actes de vídeo. Però anaven al Playboy i tots els, la canalla... Home, perdona, el Playboy, amiga meva, anava amb una funda. El quiosc el compraves amb una funda. A la funda va ser ja, això, als anys 70. Abans no anaven en funda. Hi ha pornografia des del segle XIX, però és igual. Però el del Playboy eren fotos... Eren fotos... Sí. Eren fotos, diguem-ne, que se'n diuen artístiques. No era... És que no sé si has mirat mai alguna pàgina d'internet pornografia, però és horrorós. Molt bé. Un luxe, moltíssimes gràcies. Torneu-nos a cridar un altre dia, que continuarem. Judit, Anna i Anna, gràcies per les vostres reflexions i les vostres paraules i sobretot per aquest treball contra la desmemòria. Jo crec que heu combinat perfectament el que és el que ha estat, per una banda, el recordar el paper dels orígens, dels primers feminismes dels 70 amb l'actualitat, amb el que està passant, de la necessitat del projecte, no matem el missatger, el tema de la tecnologia i, evidentment, tota la qüestió de la globalització que també ha estat present en tot el debat i les clarificacions que ha fet també la Mireia en relació a lo personal és polític i el tema també del treball. Moltes gràcies a totes tres, esteu estupendes. I com deia l'Anna, que ens convidin una altra vegada, que tornarem. Moltes gràcies.